Quan parlem de catalització comunitària estem parlant de l'acceleració del canvi. O sigui, les nostres comunitats necessiten entrar en processos de transformació una mica més accelerats perquè el canvi que estem visquent com a comunitats és tan accelerat i elevat que també hem de donar resposta i una mica aprendre a ballar amb aquest canvi constant i elevat que estem visquent com a societat, com a planeta. El model de resiliència comunitària i gestió i adaptació al canvi és un model que ens permet confrontar una mica les pors que tenim respecte a la crisi sistèmica que estem visquent i que sabem que accelerarà, agreujarà i s'intensificarà, i poder veure quines oportunitats ens obre, quins recursos necessitem per poder utilitzar aquestes oportunitats i per connectar una mica amb l'esperança. El segon i el tercer mòdul estan molt enfocats a eines personals que ens permeten sobretot posicionar-nos davant d'aquestes situacions de canvi, de conflicte, per viure-les de la millor manera possible i poder-nos reconciliar amb els reptes que ens trobem a davant. I l'última, que és en regeneració, també són eines personals, però sobretot enfocat a generar noves propostes.